Capital us volem presentar la història de l'Òscar Pla, el Rubén Prades, l'Eli Bermúdez, l'Enric Martí i el Martí Vinyals, que són cinc amics de la Sénia. Cadascú treballa en un sector diferent i alguns fins i tot ho fan fora del territori. Tot i això, res els ha impedit impulsar Terram, una nova cooperativa que té un doble objectiu. Per una banda, recuperar els cultius d'oliveres oblidats i, per altra, afavorir la inserció laboral de persones en risc d'exclusió socials. Amb ells hi tenim justament l'Alba Amor. Alba, de moment, cinc joves ja han pogut recuperar algunes de les finques. De quantes hectàrees estem parlant? Bona tarda, Joan. Doncs concretament estem parlant de 16 hectàrees d'aquesta finca, finca propietat d'un d'aquests cinc joves que han format aquest projecte de Terram, amb la previsió, això sí, d'anar augmentant aquestes hectàrees repoblades. Coneixem Terram i quina evolució ha tingut des del moment de la seva creació fins ara amb Òscar Pla. Òscar, bona tarda. Hola, bona tarda. Expliquem-nos com neix aquest projecte i com se gesta aquesta idea. Bueno, este projecte jo crec que se forma i neix d'inquietud, no? De cinc persones que viuen, algunes a la Sénia, algunes altres han hagut de marxar fora per diferents motius, sobretot laborals, i detectem que al final hi ha una mancança, no? D'oportunitats al territori, com és el territori del Sénia o el territori de les Terres de l'Ebre. I la veritat és que això, que tenim una falta de necessitats i també tenim molts de pagesos, no? Que cada vegada estan ja deixant les seves finques, doncs, perquè ja sabem com està, no? El món de la pagesia, que cada vegada, doncs, hi ha més traves. I la gent se jubila i no hi ha un relleu generacional, no? I llavors jo crec que en tot això és d'on neix, no?, la inquietud aquesta d'estos cinc joves que som, de poder crear una cosa nova, no?, una cosa nova al territori que s'anomena Terram, no?, que és d'inserció al final. Per tant, és un win-win, tothom hi surt guanyant amb aquest projecte, no? Sí, sí, tothom hi surt guanyant, o sigui, és... Intentem, no?, que totes les terres que hi ha i que abans, no?, tota la gent cultivava i que s'estimava tant i era tan... no es deixi abandonat, no?, i que si tot això pot donar feina, no?, i pot donar unes habilitats a través del treball a persones, no?, en discapacitat intel·lectual, en problemàtiques relacionades, doncs al final és això, no?, de dir, hosti, ens pot ajudar a revertir unes desigualtats que hi ha actualment al territori, no?, i és a través de l'agricultura, que també és la gran castigada. Gràcies, Òscar. Bona tarda. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veieu, Joan, un projecte que ara ho deia Òscar, i surt guanyant tothom, perquè bueno, la base d'aquest projecte és la inserció laboral de col·lectius en risc d'exclusió. Alguns col·lectius que ja han passat per aquestes finques són del Rubén Prades, i parlem ara mateix. Bona tarda, Rubén. Bona tarda. Què és el que s'ha fet fins ara amb aquestes finques? Quines activitats s'hi han fet? Pues de moment, a les finques de oliveres que ens han cedit familiars i finques abandonades que hem agafat, hem començat a desbrossar-les, podar, llimpiar el terra. També tenim finques d'horta, que també les hem tingut que llaurar i tot, per a poder plantar les plantes aromàtiques i medicinals, que també volem conrear. En total portem unes 16 hectàrees d'olivera i 1,5 hectàrees d'horta on plantarem les plantes aromàtiques. Uh-huh. Ja han vingut, de fet, també en aquestes finques persones amb risc d'exclusió social, de col·lectius. Què és el que heu fet? Sí, de moment han vingut el Servei Laboral d'Amposta, de la Fundació Pere Mata, Serveis Socials de la Sénia, el Casal d'Estiu d'Infants de la Sénia, i també hem treballat amb Atzavar Arrels de Tortosa. I el que han fet han sigut ensenyar-li les tasques que farien a les finques, per exemple, l'herborari on plantarem romer, timó, espígol i saboritja, les tasques que hauran de fer per a fer la plantació, regar, i les oliveres també, la poda, instal·lar el rec, recolectar les olives, els hem ensenyat totes les tasques que haurien de fer. I ja per acabar molt breument, Rubén, quins productes ens sortiran d'aquesta cooperativa? Pues ara, a principis de novembre, ja volem extraure les nostres primeres ampolles d'oli que seran recol·lectades pels col·lectius vulnerables, i seran ampolles de 250 mil·lilitres d'oli verge extra amb denominació d'origen Baix Ebre Montsià. I quan tindrem les plantes aromàtiques ja mirarem de fer olis essencials, sabons, més coses que poguéssim treure. Perfecte. Gràcies, Rubén. Bona tarda. Moltes gràcies. Doncs ja ho veieu, Joan, un projecte fet des del territori i també pel territori. Això mateix, unes oliveres que de fet acabaran produint unes olives que en molts casos s'acabarà convertint, per exemple, en oli. Moltes gràcies, Alba.